La primera revolta remença va succeir entre el 1462 i el 1472. Els senyors prescindiren del decret reial i els seguiren cobrant a la força. Això provocà finalment la revolta camperola. La dirigí Francesc Bertallat. Un lloctinent seu fou Pere Joan Sala, oncle d'en Bartomeu. El rei volia imposar el seu poder reial a la noblesa i s'alià amb els remences contra l'enemic comú. 10 anys més tard, Joan II, sense fe, ocupa Barcelona i guanya la guerra. No concedia als aliats els drets que esperaven. Preferí fer les paus amb la noblesa derrotada i permeté que se seguissin cobrant els impostos feudals. La segona revolta remença, 1482-1486. El nou rei, Ferran el Catòlic, establí la legalitat dels mals usos i en Pere Joan Sala ajuntà un nou exèrcit remença. La segona revolta remença s'estengué al moment per Catalunya. Bartomeu marxà a la plana de Vic com a capità i alliberà el Vallès. La Diputació de Barcelona envià un exèrcit contra els pagesos de Bartomeu Sala. La dirigí Pere Anton de Roca Crespa. L'aristocràcia pensava en una victòria ràpida, però Bartomeu Sala esperava les tropes de la Diputació de Montornès. El dia 4 de gener de 1485 es plantejà la batalla i els remences de Bartomeu Sala aconseguiren la victòria completa.